Amigues i amics, el 2017 ha estat un any que recordarem. Si em permeteu, aquest ha estat un any de difondre el projecte d'economia circular que s'està impulsant des del Parlament Europeu. I particularment, ja sigui en conferències, visites, presentacions, hem volgut parlar d'aquesta transcendental transformació de la nostra economia cap a un model més sostenible, més eficient i més responsable. Aquesta revolució contra el canvi climàtic és la gran aposta europea que estem treballant des de la nostra oficina. Ha estat un any d'acostar Europa als europeus, especialment als joves. Més de 150 estudiants han pujat a Brussel·les i visitat les institucions europees convidats per la nostra oficina. Per poder creure i estimar el projecte europeu, és essencial que el coneguin des de dins. Ha estat també un any de valors. Hem celebrat els 60 anys del Tractat de Roma i hem organitzat diverses jornades sobre valors europeus i pobresa, gent gran i discapacitat. En un moment transcendental per la Unió Europea, ens cal recuperar aquests valors que la van fer néixer i enfortir el nostre lligam més social. Ha estat un any important per Catalunya. El conflicte polític ha donat 1000 girs argumentals i s'ha situat en l'àmbit europeu. Ara ens cal mirar endavant per afrontar la situació des del diàleg, la reconciliació i la política. Però sobretot ha estat un any de fer territori, perquè res del que fem té sentit sense el contacte amb la gent. Explicar, contrastar, mirar, aprendre i sobretot escoltar el que em diuen arreu del país. Escoltar molt per traslladar-ho a Brussel·les. Hem passat per una vintena de municipis per conèixer exemples de bones pràctiques, per visitar projectes europeus i per saber com els podem ajudar des de les institucions europees. Ha estat un any intens, productiu i apassionant. Espero que l'any vinent ens seguim retrobant per explicar-vos la nostra tasca i que ens feu arribar les vostres impressions, problemàtiques o projectes. Desitjo que gaudiu d'aquestes festes i que el 2018 vingui carregat de prosperitat, fraternitat i felicitat.